Irregularitats de l'ésser humà, l'avarícia i la codícia. L'ésser humà és un ésser dual. En ell hi ha un conjunt de sentiments positius i també n'hi ha de negatius. Els negatius, a vegades, els tenim tan arrelats que no ens adonem ni que hi siguin. O si ens adonem, no fem res per allunyar-los. Avui parlarem de l'avarícia i la codícia, però realment sabem què són? A aquesta pregunta procurarem donar més d'una resposta, amb la intenció que les puguem reflexionar i comprendre-ho. Com a primera resposta, llegirem el que ens diu el diccionari. Avarícia o cobdícia. És l'afany desmesurat de posseir i adquirir riqueses per tal de tresorar-les. L'avarícia i la cobdícia són sinònims, encara que hi ha un matís que els diferencia, ja que l'avar té el desig desmesurat de posseir per atesorar. En canvi, el cobdiciós, el fet de tresorar, queda en un pla sense importància, el que comporta que una persona sigui cobdiciosa principalment és l'egoisme. Tant la persona avara com la cobdiciosa tenen la necessitat d'acaparar béns o productes molt per sobre de les seves necessitats, sense importar-los que hi hagi qui es quedi sense ells, sobretot quan es tracti de béns materials. L'avarícia que neix de l'egoisme transforma la persona en un garrepa, ja que tan sols actua pensant en ell, sense tenir en compte els altres. A l'antiga Grècia, el filòsof Plató deia que l'avarícia és la gran malaltia moral de la ciutat, ja que fàcilment voler posseir sense mesura arriba a provocar la corrupció. L'avarícia o la cobdícia fàcilment apareixen conduïts per la por o per la inseguretat, ja que aquests dos factors, els quals també solen anar junts, fan que un vulgui acumular més béns que els que es necessiten, per si de cas s'arriba a una situació que puguin fer falta. No s'ha de confondre ser avar amb ser envejós, encara que moltes vegades sigui molt difícil marcar on comença un i acaba l'altre. Aquestes irregularitats tenen connotacions diferents. Per exemple, un envejós sempre adquirirà béns amb l'afany de tenir el que té algú altre, sense donar valor si ho necessita o ho pot necessitar.